Hola, bon dia. El problema que plantegem és el del càlcul del camp magnètic en un punt creat per tres conductors rectilinis indefinits. Recordeu que conductor rectilini indefinit era un conductor rectilini molt llarg comparat amb les distàncies a les quals nosaltres volíem calcular el camp magnètic. En aquest cas, els tres conductors que circulen una intensitat de corrent que coneixem són paral·lels i circula la intensitat de corrent en el mateix sentit. A més, entre els tres estan situats sobre el mateix pla. El que farem serà dibuixar els tres conductors considerant que són perpendiculars al pla del dibuix i que per tant que la intensitat de corrent és cap a fora del dibuix. D'aquesta manera gràficament ho podrem expressar millor. Coneixem les distàncies entre els conductors, coneixem també la distància del punt que està en la perpendicular del conductor central, la perpendicular al pla que formen els tres conductors, i el que ens demanen és en una primera part el calcular el camp magnètic que creen els tres conductors en aquest punt i en una segona part el calcular la posició que ocuparia un conductor paral·lel a aquests tres primers i per el que circula una intensitat de corrent i en sentit contrari per a que el camp magnètic en el punt P siga nul, és a dir, que anul·le el camp magnètic creat per els tres conductors inicials. Bé, situem un sistema de referència per a poder expressar millor els vectors i les posicions dels punts. Este sistema de referència sembla adequat. Doneu-vos compte que l'eix Z seria perpendicular al pla del dibuix i el sentit positiu cap a fora, és a dir, en el sentit de circulació de les intensitats de corrent per conductors. Bé, la metodologia que propose és la següent. Seria analitzar el problema com la superposició del camp magnètic creat per els tres conductors rectilinis indefinits. Recordeu que el que fèiem per a calcular el camp creat per un conductor rectilini indefinit era un camp que era perpendicular al pla que formaven el conductor i el punt. Doneu-vos compte que aplicaven la regla de la mà dreta al sentit de la intensitat de corrent i cap a fora del dibuix el sentit de la intensitat de corrent, per tant B sub 1 el corresponent al primer conductor aniria en aquest sentit, perpendicular al pla que forma el conductor i el punt, i en els tres conductors farien la mateixa operació. El camp magnètic total resultant seria la suma del camp magnètic creat per cada un dels tres conductors. El que farem serà analitzar detingudament la metodologia per a calcular el camp magnètic en un cas i en els altres dos casos faríem exactament el mateix. Per al primer cas, recordeu que el camp magnètic creat per un conductor rectilini indefinit, el mòdul era la constant de proporcionalitat del camp magnètic, dues vegades la intensitat dividit per la distància del conductor al punt, és a dir, el mòdul d'aquest vector R1 que he dibuixat, i l'unitari en la direcció i en el sentit que hem indicat. Per a calcular l'unitari de manera analítica el que plantejarem serà que com ha de ser perpendicular al pla que formen el conductor i el punt que estem considerant, el que farem serà buscar un parell de vectors que estiguen situats en aquest pla, calcular el producte vectorial d'aquests dos vectors, que serà perpendicular al pla que formen, és a dir, aniria en la direcció de B sub 1, i calcular l'unitari d'aquest producte vectorial. Els dos vectors que propose que podem utilitzar per a fer aquesta operació seria un vector que va en la direcció i en el sentit del conductor primer i en el sentit de la intensitat de corrent, és a dir, l'unitari K, l'unitari en la direcció de l'eix Z, i el vector R1, el vector que va del conductor al punt dins del pla XY, i després dividiríem per el mòdul. Fixeu-vos en R1, és un vector que va des del punt que ocupa en el pla XY el primer conductor, el punt seria menys A0 fins al punt 0,2A. Per tant, seria el vector de components AI
més 2AJ. Fem el producte vectorial de K per aquest vector i simplificant per el valor de A en numerador i denominador, en el mòdul apareixeria també, obtindríem este unitari, més 2i més j i dividit per l'arrel de 5. I d'aquesta manera tindrien el valor de B sub 1. Substituiríem el valor de la intensitat de corrent, la constant de proporcionalitat, el valor de A, i obtindríem la direcció i el sentit de B sub 1. En B sub 2 i en B sub 3, en el segon i el tercer conductor, faríem el mateix. Fixeu-vos bé en què la intensitat de corrent en cada un dels conductors és diferent, per tant, al substituir la intensitat de corrent l'heu de tindre en compte. Una vegada que tenim el camp magnètic total, sumant els tres camps magnètics, podem abordar la segona part del problema, que seria determinar la posició que ha d'ocupar un quart conductor en paral·lel als tres primers, pel que circula una intensitat de corrent i en sentit contrari, tal que el seu camp anul·le el camp creat per els altres tres conductors, és a dir, que tinga el mateix mòdul i direcció del camp que hem obtingut en la primera part, però de sentit contrari. Com faríem el problema? Bé, desconeixem les coordenades del punt del pla xi pel qual passa aquest conductor. Per tant, aquestes serien les nostres incògnites. El mètode seria calcular el valor de B sub 4, d'aquest camp magnètic del quart conductor, seguint la mateixa metodologia. B sub 4 tindria per mòdul la constant de proporcionalitat per dues vegades la intensitat de corrent que circula per aquest conductor dividit per la distància del conductor al punt, és a dir, el mòdul d'aquest vector R4. I l'unitari el calcularíem exactament igual. El producte vectorial d'un vector que vaya en la direcció i sentit del conductor i la intensitat de corrent, en aquest cas aniria cap a dins i per tant en la direcció en el sentit de menys K, multiplicat per R4 i dividit per el mòdul per a que sigui un unitari. R4 seria el vector que va des del punt de coordenades xi al punt 0, 2A. Per tant, les seues components serien menys xi més 2a menys i j. Fent el producte vectorial, arribaríem a l'unitari en la direcció de B4. Doneu-vos compte de que queda tot expressat en funció de les dues incògnites que tenim, que són les coordenades del punt Q, x i y. El valor de B sub 4 vindria donat per aquesta expressió. Bé, com ja hem calculat el valor del camp creat per els altres tres conductors, tindríem una igualtat. Aquest camp seria igual a menys B sub 4, tindríem una igualtat en la que, com és una igualtat de vectors, seria equivalent a igualar les components en cada direcció. Com el problema l'hem plantejat en dues direccions, les del pla xi, tindrien dues equacions per a resoldre un sistema en dues incògnites x i y, i per tant el problema el podrien resoldre. Bé, i això és tot.